Molt bona tarda, enoturistes. Us saludem des de l'Hotel Vela, a Barcelona, on s'està celebrant el primer congrés Rescat. Ara és l'hora de dinar, és la pausa, però al llarg del matí i també aquesta tarda s'han celebrat tot de ponències que organitza la DO Catalunya per tal de maridar el vi amb el sector de la restauració. I aquí ara el que estan fent alguns dels cellers d'aquesta denominació d'origen és donar a tastar els seus vins a tots els convidats. Un d'aquests cellers és el celler Castelldor i aquí al meu costat tinc el senyor Jordi Amell. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Com funciona aquesta experiència de combinar la venda, l'exportació amb la DO Catalunya també? Sí, aviam, una de les coses que ens facilita la DO Catalunya és el seu nom, d'alguna manera, perquè és un nom que està molt reconegut internacionalment. A part també nosaltres com a celler, que tenim molts cellers distribuïts arreu de Catalunya, ens facilita la sortida a totes les grans varietats de raïm i tipificacions diferents que tenim a diferents àrees. Llavors, la veritat ens ajuda actes com aquest a contactar directament amb els distribuïdors, amb la restauració de manera directa, explicar els nostres productes i intentar tirar endavant, clar que sí. I a que nosaltres els gaudim? Clar que sí. Moltíssimes gràcies. Nosaltres ara seguirem parlant amb un altre celler, un altre dels cellers que tenen més projecció internacional d'aquesta denominació d'origen, és el celler Clos de Gon. En aquests moments nosaltres intentarem parlar amb la Maria Ortiz. A la Maria li vull preguntar per com us ajuda a estar dins de la DO Catalunya, Clos de Gon, perdona. És un celler que està ubicat a Calonge, a l'Empordà, a la Masia Magil, i és un celler que exporta molt, té molt aquesta voluntat exportadora. María, explícame, ¿cómo os ayuda a estar dins de la DO Catalunya? Bueno, nosotros ya empezamos el proyecto ya muy internacional trabajando con uvas internacionales. Entonces también nuestro enfoque es mucho a nivel internacional, con calidad, ¿vale? Y la DO Cataluña aceptó nuestras uvas, que eso es bastante difícil de muchas DOs. Muchas gracias. A seguir enseñando vuestro producto. A la DO Catalunya no tots són cellers grans. Un dels exemples més petitons de cellers és Mas de la Pansa. També és un celler jove que està ubicat a la Conca de Barberà i que elabora 3 vins amb el segell DO Catalunya. La Imma Soler, que està aquí ara, a la Imma, el que volem és preguntar-li com va l'experiència, com ha nascut Mas de la Pansa. Mas de la Pansa neix amb la idea de recuperar unes vinyes i un estil d'elaboració que l'avi durant molt de temps ens havia explicat i ens havia posat com la història al cap de com ell elaborava i com feia tots aquests projectes, i aleshores doncs res, ens vam posar manos a l'obra i vam decidir començar amb el projecte Mas de la Pansa, elaborant com ens havia guiat una mica l'avi, no? Les vinyes són vinyes molt velles, estan a la zona de l'Alt Camp, fem una varietat d'aparellada i res, amb aquests consells que ens va donar vam decidir començar, i la DO Catalunya ens va donar l'empenta i l'ajuda que necessitàvem, perquè a vegades et trobes molt sol i està molt bé que una DO amb potencial et tracti bé, no? Els cellers més petits, i et pugui donar l'oportunitat de donar-te a conèixer. Gràcies, Imma. Nosaltres seguim ara ensenyant-vos cellers que tenen una segona pell. És el cas de Marco Abella, aquí al meu costat hi ha en Joan Aire. Hola. Molt bona tarda. Bona tarda. Marco Abella està ubicat al Priorat i també en Botelleu, dins de la DO Catalunya. Sí. Ho heu començat a fer fa un parell d'anys. 3 anys fa ara ja. Com va l'experiència, Joan? Doncs bé, estem molt contents perquè, clar, és un tipus de raïm, el tipus de raïm que fem servir, que és nostre, el 70% és nostre, i l'altre, evidentment, l'hem d'adquirir a altres llocs perquè no tenim suficient blanc, i aleshores el que nosaltres volíem expressar era l'essència de Porrera, l'essència de Priorat en els nostres vins. Com? Treure'n amb uns vins d'alçada del Mediterrani que faran que tinguem més caràcter i tinguem més personalitat. Moltíssimes gràcies, Joan. Un altre dels cellers dins de la DO Catalunya és Sant Josep Vins. Estan a Bot,
a la Terra Alta. Són una cooperativa antiga que actualment funcionen com un formiguer modern, innovador. Aquí hi ha l'Arnau Marco. Arnau, et vull explicar com un celler que és ambaixador de la garnatxa blanca, també treballa amb la DO Catalunya. Per què teniu aquest aliat? Bé, doncs al final, com a Terra Alta, tenim molt destinades unes varietats de raïm i la DO Catalunya ens dona l'oportunitat d'utilitzar raïms molt premium també, que tenim plantats a les nostres vinyes i que no entrarien dins de la Terra Alta i poder-los defensar i també ajudar els nostres pagesos. Moltíssimes gràcies. A seguir ensenyant. Nosaltres, com veieu, ara aquí el que tenim és un espectacle de cellers molt diversos, donant a conèixer els seus productes, i el que volem és també parlar de la DO Catalunya, que el que fa és fa experiències innovadores, poc relacionades sovint amb el món del vi. Per parlar-ne, hi ha aquí la Sole García Insua. T'enganxem. És la directora de comunicació. Sole, et vull preguntar, feu còmics, feu curtmetratges premiats, feu un congrés de restauració i vi. Avorrir-vos a la DO Catalunya no us avorriu. De los catalanes hacemos cosas, Catalunya fem moltes coses, sí. Bueno, la veritat és que el congrés d'avui és el resultat de molts anys de feina, dedicant-nos a establir ponts amb la restauració, a que el món del vi i la restauració entenguin que hi ha reptes comuns, que hi ha objectius comuns, i bueno, és la primera pedreta que esperem d'alguna construcció molt més gran, no? I bueno, sobretot d'això, d'aconseguir que anem més de la mà i millor. Doncs ens quedem amb aquesta idea, que la restauració i els vins vagin junts. I si em permeteu, ara nosaltres ens quedem aquí a gaudir-ho. Si hem d'omplir la copa, ara. Molt bona tarda.